Espremeu la ciutat aquest cap de setmana. El Primavera Sound torna al seu escenari inicial, al Poble Espanyol. El festival es manté fidel als seus inicis i per això programa diverses actuacions al recinte que va acollir les seves primeres edicions. Tot i això, els plats forts es veuran al fòrum, per on passaran PJ Harvey, Pulp o Subian Stevens. El CaixaForum explora el vessant més oníric del cinema. L'exposició L'efecte del cinema exhibeix obres d'Andy Warhol o Rodney Graham per mostrar la influència del cinema i la imatge en la cultura contemporània. Un total de 13 artistes aprofundeixen en els racons més obscurs de la nostra imaginació. Les millors pel·lícules fetes per realitzadores arriben a la ciutat. Fins al 5 de juny podreu gaudir d'una cinquantena de pel·lícules en el marc de la Mostra Internacional de Films de Dones, que recull les millors produccions audiovisuals en femení. El CCCB, la Filmoteca i l'Espai Bon Maison en són els principals espais. I els creadors de Sarrià Sant Gervasi ens obren les portes dels seus tallers. Els artistes que treballen a la zona de Sarrià us conviden a conèixer la seva obra en primera persona i a descobrir quin és el seu lloc de treball habitual. Així, els locals dels artesans es converteixen en tallers oberts a tothom. La tria és vostra.